El bou de foc es podrà veure permanentment a l'exposició Ara toca festa del Museu de Reus, un bou que mostra l'existència d'aquests antics elements festius a la ciutat. La troballa localitzada als tallers de la pirotècnia Espinós ha estat restaurada durant els últims mesos per així poder-la exposar al museu. El procés de restauració ha estat costós pel fet que el bou tenia diverses parts del cos separades i l'estructura central estava deformada i força cremada. Sempre seguim el mateix criteri, o sigui, un criteri de restauració museístic, que és estabilitzar i conservar. No ens inventem res. Llavors el que vam fer va ser desmuntar-lo, però imagineu-se com estava, que per poder-lo desmuntar, la part aquesta que en diguem, entre cometes, la pell, estava tan resseca i recremada que vam haver d'estar hidratant-lo com a 2 o 3 dies per poder-lo aixecar sense que es trenqués. La figura ja va servir de model per a la construcció dels 3 bous de foc amb què compta la ciutat. Aquest, però, no recuperarà la seva funcionalitat pel qual havia estat creat, sinó que únicament es mostrarà al públic visitant. Eren recursos per la festa. Venia el carnaval, venia una festa de barri i una colla de gent comprava càrregues de pirotècnia a l'empresa de pirotècnia i la mateixa empresa li deixava un canó o li deixava un bou de foc. Feien la festa, tiraven coets, participaven i quan s'acabava la festa tornaven la peça. Una troballa molt important ja que afirma l'existència dels bous de foc a la ciutat reusenca.